Hola, doncs molt bon dia. Dijous 1 de setembre del 2022 i comencem o retomem les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Aquests dies hem pogut constatar una vegada més com alguns dels nostres polítics hi són pura façana. Per un costat bloquegen les ciutats per la volta ciclista i es fan moltes fotos, mentre que Barcala rebutja fer un carril bici a l'Avinguda d'Aguilera i al mateix temps lliig que la proposta del PP a Elx, a que no endivineu, és desfer les carrils bici que ha fet el seu ajuntament als darrers anys. Beneixama tracta de recuperar-se després del tornat de dimarts. Els alcaldes de PP i PSOE de les nostres comarques manifesten, que estrany, opinions diferents a la proposta de la Generalitat de reduir la despesa energètica a un 20% en Nadal. L'any agrícola tan roí que hem tingut ha afectat també a més de 3.000 contractes de treball i 3.000 hectàrees arrasades a l'incendi de la Vall d'Ebo han sigut de cultius, així com 2.000 ruscs d'abelles. Per cert, atenció a la notícia, la Diputació d'Alacant va deixar fora de les plans contra incendis a 5 pobles de la Marina Alta, entre ells a Pego, per manca de pressupost. Imagine que algú farà càlculs del que ha costat finalment tot el que ha ocorregut. La plataforma Salvemos Calamosca recull 1.500 firmes contra la construcció de 2.200 habitatges a eixa zona de Orihuela Costa. La platja de la Fossa Calp es tanca després de constatar que l'aigua no és apta pel bany. Esports, John Part, un dels jugadors més importants de la història del bàsquet a Alacant, es marxa per la porta de darrere. Es veu que és tradició a aquesta ciutat fer les coses així. L'Elx continua fent força per endur-se amb D i Mitchell torna a l'Hèrcules baixant 2 categories. Són festes a Santa Pola, Alcocer, Confrides i Fondó dels Frares. Obrim el rebost mediterrani on el nostre amic Vicent Mengual ens proposa arròs d'estiu i nosaltres l'acompanyarem amb forcallat, un vi negre natural de Bodega L'Encina. I això és tot per avui. Mireu-me, passeu un gran dia.